Tots els matins, de 8 a 1, amb tot allò que et cal saber sobre una jornada de feina i tot el que pot resultar d'interès i d'utilitat. De dilluns a divendres, RAM Matí. L'autèntica ràdio de serveis. Avui, a RAP Matí, volem parlar d'una de les activitats incloses dins la 25a campanya contra les violències masclistes al Prou d'Hòsties. Ja sabeu que a Parets del Vallès, durant aquest mes de novembre, l'Ajuntament de Parets proposa una àmplia programació dins aquesta campanya, que enguany ha arribat a la seva 25a edició amb l'objectiu de sensibilitzar la població sobre la problemàtica que suposa la discriminació vers les dones en totes les seves formes i manifestacions. Una de les activitats, un dels actes inclosos dins aquesta programació és el que estem fent hores d'ara a RAP 107, aquesta xerrada a continuació, una conversa que mantindrem sobre el mal per fer mal, sobre la violència vicària. I tenim avui als nostres estudis a dues persones que ens parlaran àmpliament sobre aquest tema, com són la Núria Alba, advocada. Benvinguda, Núria. Hola, bon dia a tothom. I la Roser Lladó, que és psicòloga. Benvinguda. Gràcies. Totes dues del Servei d'Informació i Assessorament a les Dones. Com dèiem, un tema molt interessant el que a continuació parlarem dins aquesta campanya contra les violències masclistes, un del tema especialment dolorós i que encara és poc conegut per una gran majoria, com és la violència vicària, una forma de violència que consisteix a utilitzar els fills, filles com a eina per fer mal a les mares. Seria un resum una mica així ràpid, però sí que volem que ens desgraneu una miqueta més tots aquest tema i per començar potser podríem parlar d'aquests 5 punts bàsics en els que hem centrat aquesta xerrada per a una intervenció clara sobre aquesta violència vicària. Per on comencem? Doncs començaríem per el la que és, no? definició Per al que pròpiament, no? Per al concepte de violència vicària. Aquest concepte el va encunyar la Sònia Bàcaro, que és una psicòloga que porta com 40 anys treballant en violència i en violència masclista, i el 2012 va parlar d'aquest concepte de violència vicària que es defineix, i vull llegir-ho amb rigor perquè és molt important com en parlem. Es defineix com la forma més greu de violència masclista en què el maltractador utilitza els fills i filles com a objecte per fer mal a la mare, causant un dany psicològic irreparable i de vegades també físic, amb l'objectiu final de mantenir el control i la dominació sobre ella fins i tot després de la separació. I aquest és el concepte. L'objectiu d'aquestes accions del maltractador no és fer mal ni físic ni emocional als infants, sinó causar el màxim mal a la mare a través dels petits. L'infant és un instrument, és el que en diem una víctima interposada. Un dels exemples més clars que tothom tindrà en el seu pensament, no? Quan parlem de violència vicària, seria el cas Breton, on aquell pare a Còrdova va matar en els 2 fills. I el Tribunal Superior de Justícia d'Andalusia, quan va dictar la sentència que en el recurs, o sigui, en aquest procés que s'estava enjudiciant a Breton, va acabar dient, perquè tothom entengui, ¿no? Una mica el que és el tema de la violència vicària, és que Breton no mató porque quisiera matar a los niños Ruth y José, sino que lo hizo con un ánimo de hacer sufrir a la madre. Esta era su verdadera voluntat. Aquest recull que fa el Tribunal Superior de Justícia d'Andalusia respecte a aquest tema és que defineix claríssimament que estaríem davant d'un fet de violència vicària. Quina era la voluntat? En realitat, la voluntat del pare podem dir que una mica li era com indiferent. De fet, aquests fills li eren indiferent quan és capaç de fer-los mal, sinó que era perjudicar i causar-li el pitjor mal possible a la mare d'aquests infants. És a dir, que no es pogués recuperar mai del que ella hagués viscut amb la mort dels seus fills. Aquest cas va suposar un abans i un després, no?, de tot plegat. Ha suposat, podem entendre un abans i un després, perquè és com un reconeixement públic ja i evident, i diguem-ne d'una manera més global, de que existeix
una manera de violència, que és una forma de violència de gènere, que existeix i fins que fa relativament poc temps, malgrat la Sònia Bàcaro ja havia dit que existia i en què consistia aquest tipus de violència, pels tribunals o per la societat encara era una cosa que no tenia com una presència clara a l'hora de definir-la, no? Tenim un altre exemple molt més proper aquí a casa nostra. No sé si recordareu, fa qüestió d'uns 2-3 anys, un senyor va agafar el nen durant un règim de visites, era pràcticament un bebè, un nen de 2 anys, se l'en va emportar a un hotel a Barcelona i el va matar. Aquest senyor va estar desaparegut durant un munt de temps, la mare no sabia on estava, la mare tenia protecció les 24 hores del dia i aquest senyor després van trobar el cos, evidentment, del bebè i van trobar aquest senyor mort després a les immediacions de l'aeroport. És a dir, a sobre és un tema que no s'ha pogut ni jutjar, però on estava el fet? No amb la voluntat de matar aquest fill, que hi havia, i era merament instrumental, sinó amb causar-li a aquesta mare el mal més gran possible perquè aquest senyor no es volia separar o el que fos, no? I aquestes són les realitats que tenim, i és el que parlàvem fa una estona amb la Roser. Hem aconseguit posar-li un nom i que es reconegui amb un nom que existeix determinats fets violents que fins ara doncs, existien i no acabàvem de posar-li nom o que la societat pogués identificar de què estàvem parlant. Com dèiem amb la Roser, de vegades, quan una cosa no té nom, és molt difícil d'identificar. Clar, si ha de quedar un titular, és aquest. La violència vicària és violència de gènere. Violència masclista exercida per la parella o per l'exparella. Entès així. No és un conflicte familiar, no és una disputa de custòdia, és una estratègia d'abús i una voluntat de fer mal. Els fills no són persones, són cosificats, i això és tan important. Què són? Són objectes per controlar, per manipular la mare. Són una moneda de canvi per obtenir coses... Perdó, una eina de pressió. Els missatgers de l'odi, que en diem, no? Aquells que t'envien, que digue-li això, ta mare això, i de la desqualificació. Aquesta manera de fer mal a través de la mare no sempre té una manera de fer-se tan brutal com acabar amb la vida dels nens, sinó que hi ha altres maneres més subtils, que podríem dir no tan al límit, però que també constitueixen violència vicària, no? Com per exemple? Com per exemple, no? Quan utilitzem els nens per amenaçar la mare. M'enduré els nens, no els tornaràs a veure perquè tu ets una inútil, insultar la mare davant d'aquests nens, d'aquesta manera que aquests nens moltes vegades reprodueixen després, quan estan amb la mare, aquests comportaments i aquestes paraules, i se'ls hi crea com una manera distorsionada, no? De poder veure la relació amb la seva mare, que tampoc acaben d'entendre molt bé i tenen comportaments de vegades disruptius també, no? O sigui, una altra manera de contribuir a aquest comportament que al final és violent i que es fa a través d'aquests nens és prohibir els tractaments mèdics als infants, és a dir, un nen necessita una intervenció mèdica o una intervenció psicològica, una intervenció sanitària que la mare considera que s'ha de fer i el pare la prohibeix, l'obstaculitza amb la simple voluntat no de que el nen no recuperi, no de que el nen... perquè és que els nens els hi donen igual, perquè si no, no actuarien d'aquesta manera, sinó amb la voluntat de perjudicar a la mare i que la mare tingui un patiment constant respecte al que passa amb els seus fills. És molt important el que deia la Roser. O sigui, no estem discutint, no és un problema de custòdia, no és un problema de qui ho fa bé, qui ho fa malament, qui té més habilitats parentals i qui no les té. És una cosa totalment diferent, que a vegades pot donar confusió, no? Quan un ja està en una relació que s'està trencant o que ja pot haver una disputa de custòdia, però és que això no té res a veure. És una manera molt brutal d'intentar fer-li mal a l'altra persona i els nens són el mitjà, el medi a través del que s'utilitza. S'ha donat el cas de que molts d'aquestes persones que fan servir aquesta violència vicària també abans ho han exercit amb la pròpia mare? Efectivament. És que hi ha un patró previ de violència, com a mínim, psicològica. Qualsevol tipus de violència inclou la violència psicològica, i això és de l'ABC de violència masclista. La violència psicològica està a l'arrel de tota la resta de violències i d'aquesta també. És la culminació d'aquest patró. Clar, quan
Quan el pare diu si em deixes em suïcidaré, o mataré els nens, o em suïcidaré i després de matar els nens, si jo privo els nens del pare, d'aquesta figura, això és un maltractament, això és violència, i són amenaces directes. Clar, aquestes que són més subtils, però també hi ha molta coacció directa, un ús abusiu dels menors, forçar-los a triar el bàndol, no? Què vols? Si vols el papa, vols la mama? I parlàvem amb la Núria al voltant d'aquesta qüestió del desinterès o bé del que en diuen colonització emocional. És a dir, o hi ha una indiferència cap als infants i el que els hi passa i el que estan fent o el que han de fer o el que porten, etc. Si no és davant de tercers i si no aquesta qüestió de la colonització emocional, que és aquesta atenció excessiva però molt superficial. Doncs anem a esquiar aquí, anem viatges, fem activitats lúdiques, tens la Play fins a les 1.000, encara que només tinguis 8 anys, és igual. Perquè és el que deia la Núria, és que els nens no són l'important. I després van a casa i diuen i la Play, no, aquí no pots fer servir la Play, has de dormir, has d'estudiar. Sí, la crueltat que a més envolta el tema de la qüestió de la violència vicària és que l'autor que la porta, la persona que la porta a terme, és plenament conscient del dolor que causarà. És a dir, no és que sigui una cosa improvisada, el tema de la violència vicària no és que sigui algú que ha passat de cop i que la persona en aquell moment ha actuat d'una manera irreflexiva. No, és que la perversió de la violència vicària radica moltes vegades en que hi ha una perfecta consciència per part de l'autor del mal que està ocasionant i que aquest acte violent, quan el portem al màxim extrem, el que culmina és amb dues situacions molt tremendes, que una pot ser la pèrdua de la vida dels nens, però, pot ser la seva estabilitat emocional, el seu desenvolupament, perquè no oblidem que els nens que estan sotmesos a la visió i a la vivència continuada de violència, bé directa, bé indirecta, a través de la mare, no tenen un desenvolupament normalitzat ni es relacionen d'una manera normal i que inclús en el seu futur, en les seves properes futures relacions, poden desenvolupar aquests comportaments violents i d'una manera poc adaptats a lo que és unes relacions personals normalitzades. Això per una banda amb els nens. I respecte de la mare, és que se'ls hi fa la vida ja impossible, perquè cap persona, cap mare, cap persona que perd un fill d'una manera violenta pot tornar a viure d'una manera normal. És un dolor que suposo que com el temps hauràs d'aprendre a conviure amb ell, però que no se supera mai, no? La mort d'un fill, les persones que han perdut un fill i no ha sigut d'aquesta manera ja ens ho diuen. És un dolor que no se supera mai. Aprens a conviure amb ell, però no el superaràs mai. Per això és molt important que puguem identificar també totes aquestes situacions i hem tingut sort perquè a Catalunya, per exemple, des de l'any 2008 tenim una llei que reconeix expressament ja el que és la violència vicària. Això per nosaltres va ser molt important. Per què? Perquè dintre d'aquesta modificació que es va fer de la llei ja es va incloure que qualsevol tipus de violència exercida contra els fills o les filles amb la finalitat de provocar un dany psicològic a la mare és violència vicària. I el Codi Civil de Catalunya, quan regula les mesures que s'han de portar a terme en casos de trencament de parelles o separacions o divorcis, també té en compte aquesta situació a l'hora d'establir quines són les mesures. El problema que tenim moltes vegades quan anem als tribunals són problemes de prova. És a dir, no és que la llei no ho reconegui, sinó que a vegades en els tribunals hi ha determinades coses que són molt difícils de provar i que de vegades arribar a extreure i que això aflori i es pugui veure que és realment una violència vicària més enllà d'una simple disputa de custòdia és a vegades una mica difícil. Però és veritat que en aquest moment
Nosaltres a Catalunya ho tenim, Codi Civil comú, de la resta del territori espanyol també ho té regulat, d'acord? Sí. Estem parlant de la violència vicària, hem parlat tant de la seva definició del que és, també del com s'observa, i ara seria una part important el parlar d'aquest impacte, aquest dany, de les conseqüències al cap i a la fi, no? Evidentment, clar, hi ha com un dany irreparable en aquests fills i filles, aquest sentiment de culpa, aquest conflicte de lleialtats, que és un concepte molt tècnic, i és el que deia la Núria, això a vegades no té reparació ni amb un procés terapèutic molt llarg, perquè és impossible establir relacions de confiança futures amb aquests antecedents. Cal realment elaborar moltíssim aquest gran dol. Evidentment, l'impacte en la salut física, la salut mental dels infants, de la mare. Clar, és que aquesta mare ha de triar, sovint ha de triar. Pobres, els nens no els vull fer mal, no els vull coaccionar, no els vull malparlar del pare, no els vull... Però, i el meu benestar, on és? Perquè ell sí que està fent totes aquestes accions en contra meva i de la meva integritat. I és el que deia la Núria, si no es fa alguna cosa, els fills i filles acaben també desenvolupant aquestes actituds de violència, perquè és el que han après. Hi ha una frase de la Bàcaro, de la Sònia Bàcaro, que m'agrada molt, que parla que la violència vicària, diu, és un atemptat a la maternitat com a espai de llibertat i de resistència. I avui, que és un dia tan 25 de novembre. Tan adient, doncs és aquest espai de llibertat i de resistència el que està sent vulnerat, de vegades greument. No sé, des del 2011 dèiem, no? Van matar a 10 infants, però només 7 es consideren violència vicària perquè 3 d'ells, la mare encara és viva i els altres 7 va morir amb els fills. Déu-n'hi-do. Sí, això és important el que diu la Roser, perquè sigui qualificat de violència vicària es requereix que la mare continuï viva, perquè el que es tracta és de mantenir-la com un subjecte patidor, que mai més es recuperi. Si el pare d'aquests nens acaba amb la vida d'aquests nens i mata també a la mare, no seria qualificat almenys des d'un punt de vista jurídic, i ni des d'un punt de vista, entenc que tampoc tècnic i psicològic, com de violència vicària. Estaríem parlant de 3 homicidis o de 3 assassinats amb l'agreujant de parentat, el que sigui, no? En aquest moment, fa relativament poquet temps, el Consell de Ministres ha aprovat un avantprojecte per regular, dintre del que és el Codi Penal també, el càstig d'aquest tipus de violència. Perquè, clar, ho tenim al carrer, parlem de tot això, les lleis civils en parlen, la llei en parla, coneixem les conseqüències, però fins ara, quan, per exemple, en el cas i torno al José Bretón perquè és molt il·lustratiu i és un exemple que ens agafa tot el ventall de la possibilitat que tenim. I és, aquest senyor va matar els 2 fills i la mare, en aquest cas, era una mera perjudicada, és a dir, quan es fa aquest procés penal, es condemna amb aquest senyor per assassinat, d'acord, d'aquests 2 nens, però la mare, dintre d'aquest procés penal, no se la considera una víctima en el sentit de que ella hagi patit cap delicte, sinó que se la considera una mera perjudicada, com qui té un accident de trànsit i se l'indemnitza amb una quantitat de diners. El que vol fer el Codi Penal en aquests moments és modificar això per tal que, en aquest cas de la mare dels nens, d'acord, se la consideri també com una víctima d'un delicte de violència vicària que, en principi, si acaba sortint aquesta reforma que està pensada i que ja està presentada dintre de l'article 173 del Codi Penal, que el que fa és que regula les violències habituals dins del marc de la família, també regula el que és el tracte degradant i les violències morals contra la integritat moral, i s'englobarà com un delicte més, de manera que el que passarà és que, en un cas com el de Bretón, tindríem l'assassinat dels 2 nens i el fet de la violència contra la mare. No sabem encara com s'articularà, doncs està pendent tot encara d'aprovar-se, però sí que és un fet que
a la nova legislació que tindrem per castigar aquestes violències sí que contemplarà aquests fets com els que va patir aquesta senyora i que en aquest cas ja no tindrà solució, ja no es podrà tirar enrere, com tampoc el cas d'aquest nen que va morir, va ser assassinat pel seu pare, la seva mare tampoc trobarà consol en el sentit de que això pugui ser castigat perquè el propi autor es va suïcidar, no? Però sí que és veritat que és una mirada endavant i una mirada amb un canvi de perspectiva també, veure que aquests comportaments, que fins ara sí, estaven allà, però no sabien massa bé com articular-los des d'un punt de vista penal, tindran també les seves conseqüències. I, per tant, des del moment en què podrem enjudiciar aquests comportaments atacant, que és el subjecte d'aquest delicte, és la mare també, a part dels fills, potser aconseguirem unes mesures de vegades o diguem-ne, una visió també més preventiva del delicte, en el qual ja no quedarà, com ja no haurà aquest espai d'impunitat, en aquest sentit, potser tindrà un efecte exemplaritzant, que a vegades en temes de violència és molt difícil perquè qui vol ser violent ho és i és molt difícil de moure-ho, sobretot quan estem en situacions extremes d'aquest calaix de la violència on estem. Però aquests dies que parlàvem, per exemple, de que sovint aquesta violència s'exerceix també als tribunals i aquest ús abusiu dels processos judicials, aquestes denúncies constants que porten a la mare a una sèrie de despeses econòmiques, una sèrie de trasbalsos logístics, etc., no? I que la tenen sotmès a aquest estrès i aquest estat d'hipervigilància. M'imagino que això també, és a dir, d'alguna manera, això també podrà... Sí, perquè una de les variants que tenim dintre del concepte, no?, que es contempla com un dels fets que podria ser constitutiu de violència vicària, és sotmetre a la mare a continus procediments judicials. Tothom que hagi patit un judici o hagi passat per un tribunal amb un procés contenciós de ruptura sap lo desgastant que és des d'un punt de vista emocional, inclús des d'un punt de vista econòmic, perquè si no té un reconeixement de justícia gratuïta, cada vegada que hi ha un procediment la despesa és quantiosa i sotmetre la mare a continus procediments que l'obliguen a tenir que estar pagant contínuament advocats i estar sota la llúpia contínua del tribunal i qüestionada, es pot entendre també que formaria part d'aquesta violència vicària de la que estàvem parlant. Per què? Perquè aquesta quantitat de plets indefinida, no? Execució per la que no ens entreguen la roba, execució perquè no es paguen les pensions, execució perquè s'ha deixat de pagar la quota hipotecària, modificació de efectes perquè ara resulta que el pare recull quan de l'escola, quan no toca i potser s'estan canviant les mesures. Jurisdicció voluntària perquè el pare, que el tribunal ens autoritzi que el nen faci un tractament mèdic perquè el pare s'hi oposa. S'allarga tot, no? S'allarga moltíssim, no tenim una resposta ràpida dels tribunals, els nens estan allà pendents de coses i la persona que ha de portar en marxa tot això pateix un desgast brutal des d'un punt de vista emocional, personal, però també econòmic. Que moltes vegades aquesta violència econòmica que civilment i des del punt de vista del carrer es reconeix, els tribunals avui en dia encara no la tenen reconeguda i no actuen tenint-la en compte, almenys no tots els tribunals. Hi ha d'altres que sí que ho veuen, que pressionar a una de les parts, en aquest cas a la mare, des del punt de vista econòmic, no? Ofegant-la, no pagant pensions, no pagant hipoteques, no pagant el que correspongui, pot suposar no només una violència econòmica cap a ella, sinó també afectar el benestar dels nens, perquè si una persona ha de patir perquè ha de pagar ella sola la hipoteca, ha de pagar ella sola totes les despeses dels nens, no té ingressos per part de l'altre per ajudar amb el que és el manteniment dels nens, clar, això qui al final ho acaben pagant són els nens, perquè si jo no tinc diners per pagar tot el que necessiten els fills d'infraestructura, qui ho acaben pagant són ells. I aquesta violència econòmica també s'utilitza no pensant en els nens, sinó pensant en matxacar a la mare d'aquests fills. Dit tot això, seria important saber el que cal fer, no?, una vegada es detecten aquestes situacions o abans, fins i tot, la prevenció, no? Clar, però tenim al cap que
evidentment, la prioritat absoluta sempre serà la protecció del menor, en aquest cas, i ha de prevaler sobre qualsevol dret de guarda, custòdia, de visites, de tot. En el ben entès que ja ho tenim més clar, un maltractador no pot ser bon pare. Discutiríem si podria ser pare, però un bon pare seguríssim que no. I aquí no admet discussió. La suspensió de visites, doncs, si hi ha indicis fundats, que dèiem la Núria, ha d'haver indicis fundats que s'han comès actes de violència i de violència de gènere i violència vicària, però si hi ha això, s'han de suspendre les visites. Això no hi ha volta de fulla. I això implica també que hi hagi una formació especialitzada, que tots els professionals, justícia, serveis socials, la sanitat, l'educació, tinguin formació en perspectiva de gènere per poder detectar i actuar molt ràpidament en això i no revictimitzar i que hi hagi efectivament un treball en xarxa on es coordinin tots els serveis per això, per assegurar-nos que no hi ha una revictimització i que es poden prevenir o intervenir el més ràpid possible en aquests casos. Per mi també el que és molt important és que les dones sàpiguen identificar quan estan patint aquesta situació, perquè quan un està dintre del cercle de la violència, de vegades és molt difícil identificar el que estem dient, no? Perquè hi ha comportaments que són molt bèsties, no? Com per exemple quan es fa mal amb un nen, quan es mata amb un nen, però clar, hi ha altres comportaments que són molt més subtils, que són igualment de violents, perquè el que fan és anar minant mica a mica aquesta autoestima de la dona, aquest saber actuar i defensar-se a ella i defensar els seus fills, i aquí és una mica on hem de ser tots una mica conscients que hem d'aprendre a identificar aquestes senyals. I una mica quan les tenim identificades i el nostre entorn ens pot ajudar a identificar, hi ha tota una sèrie de recursos i de serveis que poden ajudar a la dona perquè vegi exactament quina és la seva situació i pugui prendre les decisions. Perquè, en definitiva, els serveis no tutelem en el sentit. És la dona qui ha de prendre la decisió al final, però, ojo, no la tutelem amb ella, però sí que els serveis poden tutelar els nens si veiem que no es fa una intervenció curosa per protegir-los d'aquestes situacions. Això que requereix, com dic, posar-se en contacte amb els serveis adients, no? En aquest cas, doncs ara la Roser ens parlarà d'on es pot dirigir la dona. Per què? Perquè es puguin adoptar mesures que d'alguna manera salvaguardin el benestar d'aquesta dona, la seva llibertat, perquè en realitat els temes de violència són un atemptat contra la llibertat de la dona, i també es puguin protegir la llibertat i el benestar d'aquests menors. I això es pot fer des d'un punt de vista civil, adoptant les mesures que corresponguin, no? Com deia la Roser, doncs que la guarda d'aquests nens sigui atorgada a la mare, que no hi hagi règim d'estances amb el pare, o que aquestes estances siguin supervisades, o que s'hagi de fer el que es tingui que fer de tal manera que tothom quedi preservat i evitar aquests comportaments violents. I des d'un punt de vista penal, tenim en compte que el dret penal només entra quan ja s'ha comès el delicte, és a dir, el mal ja està fet. El dret penal només és preventiu pels que encara no han actuat a través de les sentències que condemnen, no? Per això deia abans una mica el tema exemplarificant, però del tema penal només entrarà quan ja el tema s'ha comès i, per tant, per mi, el fracàs social i de la persona ja ha arribat, perquè ja està comès. Però sí que tenim mitjans i tenim serveis que poden ajudar a les dones a identificar la situació per la que estan passant, que de vegades és difícil, i per ajudar-les a sortir d'aquest cercle de violència i poder tirar endavant amb elles i amb els seus fills. La Roser aquí té, ara ens diu la manera que es podria contactar. Clar, sí, evidentment, qualsevol dona que tingui qualsevol dubte, ja sabeu que al CIAT, el Servei d'Informació i Assessorament a les Dones, estem per ajudar qualsevol dona de Parets que tingui qualsevol dubte per la Núria, qualsevol qüestió que afecti psicològicament, es pot adreçar a nosaltres. Jo us dono el telèfon, que és el 667 99 2353, i, evidentment, si hi ha una emergència al 112, el 016 que no deixa, la factura no deixa rastre, hi ha moltes maneres d'abordar-ho, i des del CIAT sí que fem aquest acompanyament terapèutic
sobretot detectant coses, perquè es normalitzen actituds i comportaments que no ho són, no? Que no són normals. Que són aberrants, fins i tot. Hi ha una tasca de sensibilització i d'educació molt gran que encara està per fer. A Parets tenim la sort d'aquesta xarxa també, no? Que hi ha diferents aspectes que sempre es controlen, no? Des de l'àmbit educatiu, que em ve al cap, no? O també el servei de la dona, que és molt important, i de seguida detecteu totes aquestes situacions. Sí, es poden detectar des de diversos operatius. Sí, que tenim la sort, a més de treballar en xarxa, és a dir, amb serveis socials, amb el SAPIC, amb el punt LGTBI, vull dir, tenim molt amb les escoles, vull dir que la veritat és que la feina que es pot fer és molt bona i tenim mitjans per fer-ho. L'Ajuntament amb això és algú amb el que treballa molt i després amb coordinació també amb serveis externs, com pot ser el Consell Comarcal, el CIE... El CESMA, l'Hospital de Mollet... Hi ha molts organismes que hi ha, és a dir, les dones han de pensar que no estan soles, que tenen el suport dels serveis públics als que s'hi poden adreçar i que nosaltres estem aquí per intentar que totes aquestes situacions, en la mesura que estan succeint en el nostre entorn, puguin ser pal·liades d'una manera o altra. Des del servei psicològic, jo sí que vull dir que les dones tenen una gran desesperació en aquests casos, perquè no es veu com la sortida. Qui m'ajudarà? Com ho podré fer? Veig els meus fills i filles patir, no sé què fer amb això. I nosaltres, des d'aquest espai del CIAT, doncs les acompanyem en la restauració del vincle, ajudar a la mare i als fills a restaurar el vincle i a poder mantenir-lo el més sa possible. Ens enfoquem en el trauma, en aquest acompanyament psicològic. El SAPIC s'encarregaria dels menors i nosaltres des del CIAT ens encarreguem de les dones, d'aquest acompanyament psicològic a una situació traumàtica. Empoderar aquesta dona perquè pugui trencar aquest cicle i aquest cercle de l'abús i pugui denunciar si és el que vol, no denunciar si és el que vol, però sense tema aquestes represàlies i empoderar-se i trobar-se més forta. I, en darrer terme, però no menys important, reforçar aquestes xarxes comunitàries que a Parets també ja són fortes, de la xarxa natural, els grups de dones, la família extensa, la comunitat, i des d'aquests espais, com ara el que vosaltres ens oferiu tan amablement. Hem de dir també que els mateixos professionals teniu també uns criteris molt marcats de com actuar, no? Això també cal tenir-lo present, no? I en l'àmbit des de fora, no a l'àmbit del nucli que està patint aquesta situació, una persona si sospita que pot estar passant o està veient aquesta situació, ja sigui amb un familiar, amb un amic, un veí, que és el que hauria de fer, la mateixa via, no? Actuar a través d'aquests serveis. Sí, heu de pensar que des d'un punt de vista, i això seria més tècnic, no? I queda com més lleig, la llei d'enjudiciament criminal el que ens diu és que qualsevol persona que té coneixement de la comissió d'un delicte ho ha de posar en coneixement de les autoritats competents. Jo no aniria tan enllà, perquè segurament moltes persones això els tiraria una mica enrere, però sí que han de pensar que si en el cercle, no?, de la família, de les amistats, algú té coneixement o sospita real de que algú pot estar patint, una dona pot estar patint una situació d'abús o de violència, pot contactar amb qualsevol servei. Per què? Perquè sí que és veritat que moltes vegades, si la pròpia dona no pren la iniciativa, és difícil de poder treballar amb ella, però si els serveis tenen coneixement de que pot haver una situació de violència on hi hagin uns menors, és més fàcil que d'una manera o una altra es pugui arribar a contactar amb aquesta dona per tractar aquesta situació, amb la qual cosa el circuit, com bé dius, seria exactament el mateix. Sí, i a més es podria fer un abordatge, doncs, això, des dels serveis educatius, des dels drets socials, des del mateix CAP. És que no pots arribar de tantes maneres. Clar, els professionals és que tenim la diligència deguda, amb la qual cosa no ens queda una altra. Si comencem a detectar alguna cosa,
evidentment. Ens encantaria que baixessin moltíssim el número d'aquest tipus de violències, de totes, però d'aquest que és el que ens ocupa avui, i que no tinguéssiu que estar aquí per parlar d'aquest tema, però val la pena que els nostres oients estiguin informats del que significa la violència vicària, aquesta forma extrema de violència masclista que utilitza els fills, filles com a eina per fer mal a la mare, i que fins ara no s'havia reconegut, que tot i que està aquesta manera, aquesta llei s'està remodelant i esperem que acabi duent a terme. Recordem que existeixen molts recursos d'ajudes, d'emergències per a les víctimes. Sobretot, alguna cosa més per afegir per part vostra? Jo Roser, l'únic Alba? que diria és a totes les dones del municipi que pensin que cap forma de violència és sana, sobretot pels seus fills, i que quan elles mateixes detectin qualsevol cosa que els hi soni estranya, que els hi sembli raro, poden contactar amb nosaltres i veure exactament, i parlarem i intentarem explorar aquesta situació, i que no s'han de consentir determinades actituds i que la culpa no és d'elles, perquè moltes vegades ens enfrontem també, quan tractem el tema de les violències, amb el problema de la culpa, però això ens donaria per un altre espai. Per un altre programa ni dels molt menors. llarg. La culpa no és ni d'ella ni dels menors. I que quan una dona detecta això, probablement ja fa un temps que s'està donant. És quan dèiem aquell, no?, que a vegades amb la Roser i jo diem moltes vegades, si és blanco i està en una botella, possiblement sea leche, no? Pues això és el que li hem de dir a les senyores. Si vostè veu que això és blanc, si li sembla que està en una ampolla, probablement sigui llet. Vingui'ns a veure i mirarem si és llet. Exacte. Roser Lladó, advocada, i Núria Alba, advocada, i Roser Lladó, psicòloga, totes dues del Servei d'Informació i Assessorament a les Dones de Parets del Vallès. Moltes gràcies per haver estat avui amb nosaltres, per aquestes aportacions, per aquests aclariments. Són temes delicats i que ens agrada també parlar, i avui millor que mai, en aquest 25N, en aquest 25N al dia contra les violències masclistes. D'aquí a poquet hi haurà la lectura del manifest a baix a la plaça de la Vila, a l'Ajuntament, que segurament també hi sereu, per fer una miqueta també de ressò a la població que es vulgui acostar. Moltes gràcies a totes dues per la vostra aportació i serà fins a una pròxima ocasió. Moltes gràcies, A Rosa. vosaltres. Bon dia. Fins ara.